Els mitjans ja tenim prou documentació per presentar la denúncia a la Fiscalia contra el senyor Celestino Corbacho, contra el senyor José Montilla, contra el senyor Fugué i contra el senyor Royes per malversació de cabals públics i per utilitzar diners de la ciutadania per pagar sobresous, per pagar motxilles a les persones que ha dit ells anomenaven i que van signar decrets unipersonals per tal que es veiessin privilegiades desenes de persones amb aquests sobresous. Serà la setmana que ve quan anirem a la Fiscalia a presentar aquesta denúncia. Però a partir del propi informe jurídic de la Diputació de Barcelona, on es reconeix la il·legalitat d'aquest procediment, i per això ara ja no n'estan donant més de sobresous, podem anar a la Fiscalia perquè es demanin responsabilitats per el que ha passat fins ara. El normal seria que la pròpia Diputació de Barcelona, que va aturar aquesta pràctica, aixequés la catifa, mirés sota les estores i posés davant de la llum pública i denunciés el que ha passat durant tots aquests anys. Però aquí sembla que hi ha un pacte sociovergent, la sociovergència s'ha posat en marxa per tapar-se uns als altres les vergonyes i bé, mira, potser aquestes negociacions, els pressupostos o tots aquests pactes que continuen fent PSC i Convergència i Unió, una de les derivades és que es tapin definitivament les vergonyes uns als altres, no només a Diputació de Barcelona, sinó amb tants i tantes administracions de les quals desconeixem. Doncs miri, tanto monda monda tanto, Pérez Rubalcaba com Carme Chacón. És a dir, no hi ha absolutament cap diferència entre uns i els altres. És a dir, la senyora Carme Chacón no té ni la decència de presentar la seva candidatura en el seu territori de naixement, com és Catalunya, sinó que ha d'anar a fer-se perdonar davant del PSOE el seu pecat d'haver nascut a Catalunya, l'error sembla, no?, segons ella, d'haver nascut a Catalunya i anar-la a presentar des d'Andalusia per veure si li perdonen i se n'obliden de les seves arrels catalanes. Aquesta actitud res fa presagiar que el jacobinisme del senyor Pérez Rubalcaba o el jacobinisme de la senyora Carmen Chacón tinguin alguna diferència un de l'altre. Aquests gestos són els que al final demostren l'autèntic tarannà del PSOE, no n'esperem absolutament res. El que sabem és que el PSOE mantindrà el mateix projecte nacional espanyol que el Partit Popular. Davant d'aquesta realitat, què fa Convergència i Unió? El de sempre, el qui dies passa anys empeny, el mica en mica s'omple la pica, quan la pica ja està foradada i ja no s'omple absolutament res, i pactar amb el PSC, que és l'aliat més còmode. Per què? Perquè el PSC tampoc té cap voluntat que canviï absolutament res. En aquests moments el PSC està tapant les vergonyes de casos com els de la Diputació de Barcelona i molts d'altres, que Convergència i Unió li està ajudant a tapar-se aquestes vergonyes, i el que estan intentant és recompondre l'oasi català perquè tots puguin anar funcionant com han funcionat fins ara, amb prebendes, amb càrrecs, amb sous, mentre la ciutadania del nostre país està patint. És la posició més còmoda per part de Convergència i Unió, pactar aquests pressupostos amb qui han construït l'oasi català, si s'hi apunta Esquerra Republicana encara millor, perquè així encara justificaran davant de l'opinió pública aquest estancament de l'oasi català.